Benvinguda a aquesta nova meditació guiada. En la meditació d'avui treballaràs l'autosanació. Comencem. Acomoda bé el teu cos. Estira'l suaument per tal d'acomodar-lo sobre el llit. I aprofita aquests instants per deixar anar. Deixa anar tot el teu cos. Deixa que es relaxi completament sobre la comoditat del llit. Fes tots els moviments que necessitis ara mateix per poder deixar el teu cos en total quietud durant els següents minuts. Avui treballaràs el poder d'autosanació del teu cos per poder sanar-te des del teu interior, per poder fer-te més forta davant de qualsevol obstacle que es trobi la teva salut, tant física com mental. Connecta amb la teva respiració i sent com l'aire penetra a través de les fosses nasals, omplint els teus pulmons. Sent també com l'aire surt, eliminant tensions, eliminant preocupacions. Sent com inhales i com exhales. Deixa que el teu cos es vagi relaxant amb cada exhalació. Inhala i exhala. Inhala i exhala. I sent com et vas relaxant cada vegada més profundament amb cada exhalació. Sent el teu cos alliberat. Fluix, sense tensions. Ara que has relaxat completament el teu cos i la teva ment, és moment de començar a portar l'atenció cap al punt de dolor, ja sigui físic o emocional. Porta'l al primer pla. Sent aquest dolor en aquest precís instant. Deixa que apareguin les sensacions, siguen quines siguin, i accepta tot allò que et faci sentir, ja sigui positiu o negatiu. Ara que has pres consciència d'allò que et fa mal, d'allò que et provoca malestar, portaràs l'atenció al punt que tens entre cella i cella, a la pantalla mental, i respira. Respira llarg i profund en aquest punt.
Deixa que la teva respiració t'il·lumini. Observa com comença a aparèixer una imatge en aquesta pantalla. És un paisatge molt estrany. Un paisatge diferent al que estàs acostumada a veure. Et trobes davant d'un desert completament blanc. L'arena és blanca. Les roques són blanques. Inclús hi ha algun matoll de branques i fulles blanques. Sembla un paisatge d'un altre planeta. Et mires i tu també vas vestida completament de blanc. El cel està completament net. No hi ha ni un sol núvol, tan sols un sol radiant que il·lumina el paisatge. Un sol radiant que t'il·lumina. Pots sentir els seus rajos penetrant dins teu. Pots sentir la seva escalfor, tant dins com fora de tu. Tot i ser un paisatge tan estrany, et trobes en un estat de completa calma, de tranquil·litat i de serenitat. Vas caminant per aquest radiant desert i al teu davant comença a dibuixar-se un camí brillant. Un camí de diamants que reflexen la llum del sol. Pots sentir la seva energia pura i transparent. Una sensació com mai havies sentit. Vas seguint aquest camí, sentint amb més força aquesta calma i serenitat que va envaint el teu interior. Et fan sentir completament meravellosa i agraïda per aquest instant. A mesura que avances per aquest camí de diamants, vas trobant alguns pètals de color rosa i la brisa càlida del lloc en porta algunes per l'aire, portant-te una olor dolça de flors. Respires profundament i et deixes impregnar per aquesta meravellosa olor que t'omple d'energia. A cada pas, et vas sentint cada cop més tranquil·la i més serena. En la llunyania, comences a veure una figura. A mesura que t'hi acostes, pots anar veient la forma del seu cos, la seva indumentària i la postura en la que es troba. L'energia de l'espai ara és divina. Et trobes davant d'una de les deïtats més importants, la Tara Blanca, mare de tots els Budes, la perfecció de la sabidoria, el principi de la lliberació, la protectora de tots, la salvadora.
Està asseguda sobre una gran flor de lotus oberta i al seu davant una gran catifa de pètals de flors de molts colors. La gran deessa, Tara Blanca, té cos de dona, amb una pell tan blanca com la llum de la lluna. Té 7 ulls, un tercer al centre del front i una a cadascuna de les mans i les plantes dels peus. Va vestida amb un vestit de seda i mocadors que deixen el seu tors i els seus pits coberts amb sutilesa. Va engalanada amb un munt de joies brillants i daurades, grans arracades, collarets, polseres i una corona de flors. La trobes asseguda en posició de lotus, amb les plantes dels peus mirant cap amunt. D'aquesta manera pots veure els ulls que hi té. La seva mà dreta està en posició de benedicció i l'esquerra en posició d'oferiment. En la mà esquerra du una preciosa flor de lotus que conté 3 flors. La primera, en forma de llavor, simbolitzant el passat. La segona, en plena floració, simbolitzant el present, la presència. I la tercera, ja oberta, simbolitzant el futur. Aquesta deessa apareix en els somnis més profuns d'aquells que la necessiten, d'aquells que la criden per enfrontar les adversitats, per enfrontar el dolor, per enfrontar la malaltia. Està envoltada d'una aura brillant, amb els colors de la llum. Et mira i et somriu gentilment, convidant-te a seure al seu costat. Pots sentir la seva energia sanadora, la seva energia d'amor, la seva energia compassiva. Asseguda al seu costat, amb els ulls tancats, respires profundament, sentint l'energia de la Tara Blanca en el teu interior. En el centre del teu front apareix una càlida llum blanca que comença a il·luminar el teu ésser. Pots sentir aquesta llum expandint-se pel teu cos com un riu d'energia. Sent com es va il·luminant el teu pit. Sent l'energia de la Tara Blanca en el teu cor, en els teus braços, seguint la columna vertebral,
la pelvis, les cames. Sent com s'expandeix pel teu cos, convertint-te en una font lluminosa d'energia sanadora. Sent aquest poder circulant per dins teu. Sent com et regenera, com et renova de dins cap enfora. Porta ara aquesta energia aquest poder que emergeix del teu interior, cap al punt que has sentit abans de començar la visualització. Concentra-hi aquesta energia i sent com va sanant. I per acabar, utilitza aquesta energia que ara recorre el teu cos i visualitza't completament sana, com si l'enfermetat, el dolor, l'angoixa mai haguessin estat en el teu cos. Fins aquí la meditació d'avui. Moltes gràcies per confiar en aquest canal per a les teves meditacions diàries. Namasté.